Escolta una cosa, Què? que saps fer la vaca? Eh, la vaca? Mu, mu. Molt bé, has fet la vaca. Escolta, Què? que saps fer la gallina? La gallina? Bac, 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 bac. Molt bé, has fet la gallina. I tu, que saps fer la cabreta? La cabreta? Bé, bé, bé. Molt bé. Ara tu, que saps fer... Què? Que saps fer l'ànec. L'ànec? Piu, piu, piu. No, l'ànec no fa piu. Què fa l'ànec? L'ànec fa... Meu, meu, meu. No. L'ànec no fa meu. Doncs què fa l'ànec? L'ànec fa... Quac, quac fan els ànecs, quac, quac d'en Martí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac pel jardí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac al matí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac del veí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac d'en Martí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac pel jardí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac al matí. Quac, quac fan els ànecs, quac, quac del veí.